Bon dia. Aquest vídeo està destinat a totes les persones que han superat el procés d'oposicions d'enguany. De nou, els donem a tots i a totes l'enhorabona. Sabeu que avui s'ha obert el termini per fer la sol·licitud d'adjudicacions que us permetrà obtenir una vacant provisional a partir de l'1 de setembre. Recordeu que només teniu de temps avui i demà. El primer que heu de fer és accedir a la sol·licitud. Ho podeu fer amb la clau Gencar, amb el CAT mòbil o amb el certificat digital. Una vegada que estigueu dintre, el primer pas us surt una pantalla i heu de seleccionar el tipus de participació. Recordeu, vosaltres heu de participar i marcar l'opció opositor. A continuació, s'obrirà una segona pestanya i en aquest pas només heu de seleccionar el cos de la vostra oposició, ja sigui cos de mestres, professors de secundària, professors EOI, etc. El següent pas. Si heu rebut una proposta de continuïtat, és a dir, el vostre centre us ha reclamat, heu de marcar sí en el cas que voleu que es mantingui la proposta de continuïtat que us ha fet la direcció del vostre centre. En cas contrari, si no voleu acceptar la proposta de continuïtat que us ha fet el centre i preferiu obtenir una vacant en un centre diferent, heu de marcar no. Finalment, heu d'anar a una sèrie de pantalles en les quals hi ha, primer, les vostres dades personals. Dades bàsiques. Ahí comproveu que tot estigui correcte. Passeu a la següent pantalla on diu especialitats a dedicació completa. Aquí us sortiran les especialitats que podeu tenir l'opció de treballar l'any que ve. Sortirà l'especialitat de per la qual heu aprovat i després els perfils d'aquesta especialitat. Si en teniu perfil, el marqueu, i si no, només l'especialitat per la qual heu aprovat. A continuació, està la pestanya de peticions a dedicació completa. Aquí heu d'entretenir-vos una mica més, molts ja sabeu perquè ho heu fet amb la petició d'interins, i marcar els centres que vulgueu, centres, municipis, zona, fins a un màxim de 60. Recomanem que feu al màxim, perquè si no passaran a la següent pestanya i us adjudicaran per comarques. Recordeu que en aquesta pestanya de comarques heu d'ordenar, com vulgueu, les 43. Obligatori ordenar les 43. Una vegada hagueu emplenat totes aquestes pestanyes, us sortirà els motius d'exclusió, avisos i la possibilitat d'enviar-la. Llegiu bé els motius, si hi ha algun motiu d'exclusió o alguna cosa, repasseu. Imprimiu la sol·licitud i sobretot, envieu-la. No se us oblidi, això és el més important. Si teniu, després d'aquesta explicació, encara teniu qualsevol tipus de dubte, truqueu-nos i us ajudarem.